pel tard al vespre, ja quan havíem sopat, llavors ens ajuntàvem nois i noies i jugàvem o al fet amagar o jugàvem al butxí. Les peces eren dos, però dos d'animal. El color aquell blanc que no és blanc, és un color d'os, doncs eren d'ossos, d'ossos que els que havien per casa que havien menjat, doncs els guardàvem, els netejàvem bé, els pelàvem i amb allò jugàvem. Aquest carrer és on fèiem nosaltres la vida. Veníem aquí baix i aquí hi havia l'Isabel i l'Antonio, que eren un matrimoni que no tenien fills i ens deixaven fer de tot. I aquí ens assentàvem al terra i a la nit jugàvem al butxí. I no ens venia d'un rato, fins que no ens cridaven a casa i sempre fèiem el ronso per no anar-nos de seguida a dormir. Això ho fèiem a l'estiu, la veritat. Jugava el joc del butxí amb una colla entre nois i noies que jugàvem junts. Jugàvem amb quatre, jo no crec que fossin quatre o cinc peces, tot el més. No jugàvem amb més. Agafàvem les peces, les tiràvem amb l'aire i depèn de com queien, doncs havies guanyat, si queien de la panxa contenta, aquell ja perdies, perquè t'havies de quedar de l'altre del forat. I llavors el que perdia, el que era el que havia guanyat, que l'havia agafat, aquell et picava la mà com a càstig. Quan jugàvem molt de rato, allà potser un parell d'hores jugàvem i quan acabàvem, llavors els nois recollien els botxins i ells se'ls quedaven per la pròxima vegada que anéssim a jugar.